Nosaltres som els Cresos i cantem 1, 2, 3, no et dirés i la tempesta que és la taula del Cres.
sempre en tot vol ser el primer. És un presmig, però és polut com un mosquit. Uns dessabeguts que ara té cregut, però treu el nas a casa i ja se sent perdut. Nosaltres de Martí i fem la dansa dels 5 dits i la taula dels 5. Namaste.
gràcies. Sí, sí, sí.
Un dia amb Pompeu, amb el seu trineu, se'n va al Pirineu i damunt la neu veu que hi ha un ou. És un ou tot nou amb la taula del nou. M'he trobat un ou tot nou. Nou per un fa nou, nou per un fa nou. El menjaré avui ben cuit. Nou per dos i vuit, nou per dos i vuit. Però és un ou ben petitet. Nou per tres i 27, nou per tres i 27. I també és molt trencadís. Nou per quatre, 36, nou per quatre, 36. Si se'm trenca ja no el tinc. Nou per 5, 45, nou per 5, 45. I un haurem de comprar un altre. Nou per 6, 54, nou per 6, 54. El galliner d'un pagès. Nou per 163. Quants el menjarem tots dos? Nou per 172. Quan el tingui cuit i a punt. Nou per 81. Menja un ou! M'encanta! Nou per 10. 90. Multiplicar, multiplicar, multiplicar la meva casa. Ara el fill parell. Ara ve el fill. Nosaltres som els zebros i ens encanta el gat del cervo. Un zero a l'esquerra és la nul·litat. Un zero a la dreta pot ser un bon ràfec. Un zero a l'esquerra no té bon nivell. Un zero a la dreta multiplica el 10. Dos zeros a esquerra passa com el vent. Dos zeros a dreta multiplica el 100. Tres zeros a esquerra són com peix de pit. Tres zeros a dreta multiplica el 1000. Un zero pot ser la felicitat i pot fer forat a la comptabilitat.
just arrivates con la chacun cambiante aio Allora andiamo semanticas, le sue sono temáticas, las cosas son automáticas y las divisiones son mágicas. per fer cada operació. Entonem una cançó, les 10 multiplicacions, les cantem tots per racó. I tots els punts per raons, les canviem en mil cançons, perquè bomàtiques són. És que em grava